Hola, volia fer-vos una recomanació i és que sempre que tinguem la necessitat d'utilitzar serveis per fer tramitacions, documents no sé, notarials, de gestoria, d'advocats, tràmits de renovació, autoritzacions mèdiques, certificats mèdics, sempre que tinguem alguna necessitat d'aquest tipus, quan ho contractem prèviament, ens assegurem de que ens ho podran fer en català. És a dir, quan es demana aquest servei, es diu, escolti'm, em poden garantir que el document o la tramitació la podran fer en català? Si ens diuen que no, doncs senzillament, d'acord, moltes gràcies, passi-ho bé, me'n buscaré un altre. Sovint ens trobem amb que estem fent qualsevol tipus d'activitat que necessita un document, una tramitació, i ens presenten un document en castellà. Els hi demanes la versió en català i diuen que no la tenen, que no pot ser, que legalment, que oficialment... Bé, no té sentit i en aquest moment ja són fets consumats que no pot ser. El que entre tots hem d'aconseguir és que els documents siguin sempre en català. Jo mantinc sempre el català.